Catalunya i la resta d'Espanya són clau en l'estratègia del grup Volkswagen. En segon lloc, confirmar el compromís inversor del grup Volkswagen i en concret de SEAT com a part del grup Volkswagen aquí a Catalunya. Aquest compromís inversor ja s'ha vist, ja ha començat, ja s'ha vist demostrat en el fet que a partir d'aquest mateix mes de desembre començarem obres a la línia 1 de la fàbrica de Martorell per adaptar-les a una nova plataforma de cara a poder acollir nous productes a la fàbrica de Martorell. I per altra banda, com no, explicar que en aquest mateix any hem fet contractacions a 350 persones a SEAT i que ja vam comunicar la setmana passada que a partir del gener també contractarem a 100 persones addicionals. Los sindicatos hemos exigido a la dirección que apueste por los concesionarios. Es un eslabón fundamental para nosotros porque es el que tiene que agilizar, el que tiene que solventar el tema del arreglo técnico que tiene que tener los coches de los clientes afectados. Pero para ello hay que adecuar la formación, hay que adecuar y la experiencia de los trabajadores de los concesionarios, y hay que potenciar con medios a los concesionarios porque es el eslabón más importante, porque tanto venden nuestros productos como que tienen que solventar los problemas que tenemos para salir de ahí. Volvemos a insistir que los trabajadores de SEAT o del grupo Volkswagen afectados aquí en España no somos culpables de este escándalo y, por lo tanto, también hemos informado de que esto no sirva, y estando la dirección delante, de que no sirva que la dirección quiera en este próximo convenio colectivo ajustar recortes que puedan suponer que pagar una factura innecesaria que los trabajadores no pueden pagar, ni trabajadores de SEAT, ni trabajadores de los concesionarios, ni los trabajadores de los proveedores en ese sentido. Des de la xarxa de concessionaris ja tenim informació exacta per començar a organitzar l'atenció en els clients que puguin tenir un cotxe afectat i donar solució sense cap tipus de problema. Hem de dir que una vegada més que la seguretat i la tranquil·litat de tenir un cotxe SEAT o del grup Volkswagen és total i per tant no té que estar ningú preocupat, i qualsevol problema que hi hagi en quant al tema de les emissions del software del NOx serà revisat a partir d'aquests primers mesos de gener i se'ls donarà la solució ràpida, una solució ràpida que estarà entre mitja hora i una hora de servei de taller. La crisi Volkswagen, de la qual SEAT n'ha estat d'alguna manera una víctima col·lateral, és una crisi que continua sent-hi, però que no està afectant a la bona marxa de SEAT i no hauria d'afectar en el futur a la bona marxa de SEAT, i d'això n'estem convençuts. La impressió que tenim per part del govern és que SEAT està en una molt bona etapa de la seva història i que esperem que aquest constipat de Volkswagen no afecti el valor reputacional d'una indústria molt important per casa nostra. I l'objectiu és que SEAT i Nissan acabin sent no només les icones de la indústria de l'automoció a casa nostra, sinó que acabin sent, com ja han sigut i haurien de tornar a ser, les marques, diguem-ho així, de referència del vehicle i de l'automoció aquí a Catalunya. Hay una gran diferencia entre las reuniones que estamos realizando aquí en Cataluña sobre las que hacemos en Madrid, donde aquí se ve más un acercamiento como un casamiento, si estuviéramos hablando de una boda, y no como en Madrid, que hemos visto, y como ya anunciábamos hace un mes, que más bien parecía, en vez de un casamiento, parecía un divorcio entre lo que es la administración y la Volkswagen. Por lo tanto, yo espero y deseo que en estos próximos días, antes o después de estas fiestas de Navidad, podamos tener noticias positivas donde se concreten dónde está el efecto del riesgo al final para el año 2016, 2017, 2018, y dónde se desarrollen los futuros proyectos para que las administraciones puedan aportar siempre con transparencia y dentro del marco de competitividad el tema de las ayudas, tanto como créditos flexibles, como el tema de infraestructura, de formación y otras cuestiones que iremos desarrollando conjuntamente. És obvi que la Generalitat ajudarà, acompanyarà, però els recursos més importants han de venir de l'Estat, que és on hi ha els recursos fiscals importants de tot el que la indústria de l'automoció acaba desenvolupant i acaba impactant en el mercat. Per tant, també anirem exigint que l'Estat, en aquest sentit, sigui un bon company de viatge. És més, el major company de viatge d'aquestes inversions, perquè és on descansa la potència fiscal en aquests moments.